El projecte de Femeco és un projecte que barreja el feminisme i l'ecologia. La idea és conscienciar a nens mediant activitats sobre l'importància del medi natural i la igualtat de les dones amb els homes. Aquest any hem decidit fer una col·laboració amb el projecte Femeco de la Fundació Aquava. Hem treballat el respecte a les persones i el respecte al medi ambient d'una forma diferent, més dinàmica. Hem treballat tant dins l'aula com fora de l'aula, a la nostra ciutat, per veure mancances i faltes de respecte a la gent i al medi ambient, i hem fet un comunicat per veure com podem solucionar-ho o donar idees perquè això canviï, que és molt important pel seu futur, i creiem que aquestes col·laboracions són molt importants perquè els mateixos alumnes surten de la seva rutina i crec que els missatges moltes vegades arriben millor quan es fan de forma lúdica i diferent que quan és com sempre. Aquesta campanya educativa va començar una mica coneixent els conceptes d'interdependència i ecodependència. Ha estat un treball d'investigació des de diferents prismes i des de diferents esferes, no? Tant a nivell global com a nivell local, de quines són les xarxes d'interrelació que tenim entre els éssers humans. Hem fet en el projecte un mur un maps y lo hemos pintado de colors, hemos posat fotos i també hem buscat informació sobre aguacate i mango. Para que la gente reflexione sobre el medio ambiente, la relación entre profesores y alumnos y también la igualdad de género. Entonces estamos haciendo un árbol con mensajes que ayuden a que la gente cambie esa manera de pensar. El meu grup ha fet un tronc fet a mà per posar frases sobre el medi ambient. Posarem al vestíbul per si alguna persona vol afegir més plantes a baix del tronc. Per nosaltres és una oportunitat poder treballar amb entitats com Aquava, amb projectes d'aquests que van més enllà de fer tallers, no? Sinó que també proposen aquesta part d'aprenentatge i servei, de servei comunitari, perquè és una manera de treballar amb els alumnes d'una manera més vivencial i de manera que els coneixements puguin adquirir-se millor. Nosaltres apostem molt per la transversalitat, també, dins l'Ajuntament, i projectes com aquest ens permeten treballar doncs, des de l'àrea d'igualtat, amb l'àrea de medi ambient, no? De poder-ho donar a conèixer i treballar això doncs, per una ciutat que pugui tenir uns valors. No? Al final, aquests alumnes que estan avui aquí són els ciutadans de demà, i si podem doncs, contribuir a que tinguin una mirada crítica en clau de ciutadania global, de justícia global, i tenint també en compte aquesta interseccionalitat, no? de tocar diversos temes, no? que a vegades és complex, no? perquè ens quedem molt en un sol àmbit, no? doncs de poder obrir mirades, per nosaltres doncs, és un procés important. Vaig aprendre a respectar millor el medi ambient, per com és, em donava compte de les coses que n'hi havien malament i les coses que hi havien bé per al medi ambient i per les persones. Vam fer una volta per al voltant de l'institut, trobant la brossa que hi havia al terra, i després vam anar a classe i la vam anar com posicionant. Llavors vam identificar que al nostre institut hi havia una manca de brosses als lavabos per tirar les compreses i que al final, doncs, si acabaven sent tirades al vàter, doncs contaminava i feia malament al medi ambient. Com a activitat final hem posat unes cintes on posaven els nostres drets que volem que les persones tinguin i també per al món, l'ecologia i el sistema del planeta. I en aquest acte de cloenda doncs, hem pogut veure una mica el fruit de tot el procés i de tota la reflexió que aquests nois i noies han estat fent entorn al que té a veure amb la cura del clima i també de les persones, no? del respecte cap a les diferents persones que vivim i habitem el món. Algú que no ha fet el projecte Femeco i vol fer el mateix que nosaltres, conscienciar el planeta, doncs jo li recomanaria molt perquè ajuda molt a que la gent ja comenci ja a protegir el planeta i no embrutar-lo, saps? Jo votaria que tothom que vol fer això, que busqui el Femeco. Sí, m'agradaria una altra vegada perquè treballem
moltes coses essencials i a la vegada fem jocs. O sigui, jo crec que aquest projecte ens ha ajudat molt a obrir els ulls, a veure que és un problema que ens afecta a molts i que no és un tema del qual es parla i és molt important.